L'Olímpic Aina Cid ha rebut el reconeixement de l'Ajuntament d'Amposta en una recepció institucional molt emotiva. La fita assolida per la remera del Club Nàutic Amposta, que va assolir als Jocs de Rio el diploma olímpic en la modalitat de 200 timoner, ha donat lloc a situacions curioses. No simplement de l'Ajuntament, però del poble, tot el suport que vaig rebre i molta, i que hi havia molta més gent de la que realment jo em pensava que hi hauria, va ser impressionant, la veritat. Anar pel carrer que tothom et para, tothom vol saber què tal, que com ha anat, i molts nens petits inclús demanant-te de fer-se una foto de mi quan mai m'havia passat. El consistori Ampostí va aprofitar l'acte per lliurar a l'esportista la polsera Amposta, una joia de plata que està formada pels elements més característics de la capital del Montsià, com el pont penjant, la torre de la Carroba o una espiga d'arròs. Víctor Cid, el pare d'Aina, es mostrava molt agraït pel recolzament que ha rebut la seva filla. Oh, ha sigut extraordinari. La veritat és que estem molt, molt contents del seguiment que s'ha donat des d'aquí a Amposta. Tot el que s'ha muntat en l'Amposta Olímpica, els mitjans locals, vull dir, molt, molt bé, molt bé. L'esportista ampostina torna ara cap als Estats Units, on li queda un any de beca d'estudis. Tanmateix, seguirà amb els entrenaments a la Universitat d'Ohio, amb la qual s'ha proclamat tricampiona nacional.